Ja està. Bon, seguim, mireu com ha quedat això. Mira, Heu ha vist? inflat. Ha inflat un muntó. Ara anem a fer-li el que és la creu. Sí. Ara, I ho posarem al forn. Mira, integral, es veu. Ja el posarem al forn. ja ho està. I quant de temps ha d'estar ahí? Doncs mitja hora. Més mitja hora. I li posarem també una cassoleta i Ja xau, està posat. ja l'has posat ahí? Ara, si vols, posa-ho a 200 grams. Ho dius a mi No, que... pues mira, jo... Posa-ho tu perquè m'he de posar jo les ulleres i no m'hi veig. Que m'ho dius abans jo... Què? Creixes o no? Ara. Dalt, baix, com ho fas? Sí, sí. Dalt i baix. Ara. Va, he posat ahí la cassoleta ahí, veieu? Ha de ser metàl·lica, hem posat la cassoleta del cafè. Ahí el fornet, i ala, va, a l'ataque. A després continuem. Al final ho hem de dir. Mireu com està quedant. Sembla que no infla molt. Igual és perquè s'hauria de pastar més o el que siga. Està calentet, fa una oloreta bona, saps? Bona, i és segur integral a tope. I la farina blancoseta, però... Sí. Això. I sí que, però estic tocant ahí, sí que té la corfa pareixina dureta. Igual sí que li ho ha fet l'àvia així. Bo, que encara estem allí pegant-li també amb això, amb... ja ho diré, la conserva de tomaca, Quan tragues pots, us ho mostraré també. Va. Mireu com queda la molla que acaba d'obrir, té així blanet. I la corfeta, ja veu, tio, l'ha tastat i està bo. Fes-li un mort, Juanra, ara que el pareix a tu. Després. I això és el panet. Ja ho provarem en altre llevat, perquè han posat un llevat a posta per al pa. I no ho sabem. Ja provarem un llevat d'això, un rent normal, i en pa. Veu per ahir les traces del segonet, que es diu, pelletes eixes, això és la pell del blat, per això que és integral. Bo, un poc més i ho deixem estar. Bo, ara ja per acabar, veu que està ahí bullint, tirat, veu ahí, mitja hora bullint així d'esta forma, més el temps que ha tardat ella a bullir. I en fi, este és el segon vídeo, perquè el primer se m'ha tallat mentre anava intentant ahí a posar el pa en el forn, i s'ha tallat sense més ni més, o sigui que és el segon vídeo. Penjaré primer aquell i després este, i en pau. Ja veu que és un bon final de temporada. Les tomaques, el tomacot, eixa rosa de muro, la conserva, el pa, la farina d'ací, en fi, vull dir que és una bona conclusió per a la primera temporada d'Agrollauro. Oh, yes! Bo, deixem estar així, a veure si demà o retransmet en directe o faig un vídeo sobre això, sobre el certamen de la tomaca d'arrea de l'associació d'arrea en l'Alfafara. I ja per a finalitzar, mireu quina imatge més tendra, ahí. La femelleta, la gateta donant de mamar a dos xicotets i el mantecau i el negre que ja podia deixar de mamar, doncs això. Va, que passeu bon cap de setmana i la setmana que ve, ja setembre, no res, a canviar d'hàbits.